Una altra raó que afecta a tots, al govern de Catalunya, però també a gairebé totes les empreses que en aquests moments, les empreses espanyoles, tenen dificultats per trobar diners, perquè els hi prestin diners. Les grans empreses espanyoles, fins i tot les que són molt diversificades, com Telefònica o Gas Natural, que intenten demanar prestat, malgrat que no els hi presten, ningú els hi presta, perquè són espanyoles, perquè tenen la marca Espanya. I ara mateix els mercats mundials no volen tenir res a veure amb Espanya, perquè saben que és un país que no està clar que pugui sortir de la crisi aviat, és un país que no està massa ben gestionat, és un país que totes les institucions, que ja hem dit més d'una vegada aquí, estan absolutament desacreditades a nivell mundial, des del rei que se'n va caçar elefants al mig d'una crisi deixant a tota la gent del seu poble amb un 25% d'atur, passant pel seu gendre que està imputat per tota una sèrie... No, està imputat segur. Està imputat segur. Passant pel president del Tribunal Suprem, que l'han fet fora per robar diners, utilitzar diners públics, passant pel president dels empresaris, el president de la COE, que està imputat per l'escàndol del grup Marsans, passant pel Banco d'Espanya, expresident, passant pel... Fas la llista d'institucions espanyoles i és que no hi ha ni una institució espanyola que a nivell internacional tingui crèdit, ni una. I per tant, els inversors internacionals diuen, escolta'm, aquesta gent, però què és això? I la marca Espanya en aquests moments, i tothom que tingui la marca Espanya en aquests moments, està atacat. I Catalunya, com a part d'Espanya, té un atac similar.